Elena Maseras va ser la primera dona universitària de l'Estat espanyol i va ser precisament la que va fer saltar, diguem, el problema del gènere gramatical, del gènere masculí amb el qual s'utilitzava la llei, no? Va ser la que va portar, diguem, al Congrés dels Diputats el problema de les dones si tenien dret o no a anar a la universitat, si quan la Constitució espanyola deia espanyoles també es referia a espanyoles. És una intenció, com també ja especifico el pròleg, de donar una mica de cos a aquests noms, no, que tenim penjats pels carrers i saber una miqueta qui eren, no? Fer entrar el que van ser les dones destacadíssimes dintre de la història i fer-les arribar una mica a aquest subconscient urbà, no? La nostra vida de cada dia, no? El llibre efectivament està dividit en 10 capítols, que són els 10 districtes de Barcelona, i llavors s'intenta que estiguin una mica ben repartides, no? Que cada barri més o menys tingui com una dona, diguem, almenys representativa del seu barri, almenys que intenta arribar al màxim possible a tot Barcelona. La història sempre m'ha fascinat, però des de que era un infant de... Jo crec que des de que quasi que sé llegir precisament per aquesta idea del viatge en el temps, no? Una mica. Jo crec que, evidentment, que hi ha un greuge, però sobretot més que un greuge es tracta d'un error. És un error històric i els errors s'han de corregir, no? Les dones han existit sempre, no m'ha aparegut ara de no res, no ens han creat fa 100 anys.